El dia 15 de novembre celebrarem de nou la jornada del Cercle de Turisme, un lloc on poder compartir experiències i poder-nos trobar tots i totes aquest any sota el lema de Quadrant el Cercle, perquè tenim molts reptes i hem de poder afrontar-los de manera conjunta. Parlarem dels reptes climàtics, de com ens adaptem les destinacions turístics a aquestes noves realitats. Parlarem també de com gestionar i com retenir el talent que tan necessari és per la nostra activitat i també tindrem jornades de networking i alguna sorpresa, com l'Orquestra Simfònica del Vallès. Us espero a tots i a totes el dia 15 a Sabadell.